Bon dia. El grup municipal d'Esquerra Unida presentem dues mocions al ple de demà dimecres en el que, per una part, proposem prendre mesures per a pressionar a les entitats bancàries per a que no executen ningú desahuci més i, per una altra, una proposta per a que s'elimine la zona blava de la plaça del Mercat. Pel que fa a la primera proposta, a la que fa referència al tema dels desahucis, Esquerra Unida considerem que n'hi ha que continuar prenent totes les mesures que se puga des de l'Ajuntament per a pressionar de forma que no passi ja més que cap família, cap persona se quede al carrer, se quede sense casa i a més devent-li diners al banc i que no continuem en el desastre social que està provocant els abusos que els bancs estan fent i una política permissiva per part del govern que no vol prendre les mesures realment necessàries per acabar en aquesta situació. Per això Esquerra Unida proposem en esta moció al ple de l'Ajuntament que prenga 3 acords. En primer lloc, que decidisca l'Ajuntament que la policia municipal no intervindrà de ninguna forma en ningú procediment de desahuci al poble de la Vall. En segon lloc, que en cas de que qualsevol entitat bancària, a partir de la data d'aprovació d'aquest acord, porti a terme algun desahuci, si l'Ajuntament té diners en aquesta entitat bancària, els retire i deixa de treballar en aquest banc. I en tercer lloc, que per a complir aquest segon acord l'Ajuntament li demana a la plataforma d'afectats per la hipoteca que comuniqui a l'Ajuntament qualsevol desahuci que vagi a produir-se en el poble de la Vall. Pensem que n'hi ha que continuar prenent mesures d'aquest tipus per a pressionar els bancs per a que deixen ja de deixar la gent al carrer i devent els diners. Pel que fa al tema de la zona blava, Esquerra Unida presentem una proposta, en aquest cas conjuntament en el grup municipal socialista, per a que s'elimine la zona blava de la plaça del Mercat. Com tots saben, fa uns mesos el Partit Popular va decidir ampliar la zona blava a la zona del Mercat, que abans no n'hi havia a la plaça del Mercat zona blava. Aquesta ampliació de la zona blava és deguda, pensem nosaltres, exclusivament a una petició que va fer l'empresa. L'empresa que té aquesta concessió d'explotació econòmica de la zona blava va demanar que se canviaren, se llevara d'alguns llocs on no recaudaven res i se traslladara a la plaça del Mercat la zona blava. Doncs bé, el Partit Popular va accedir a aquesta petició de l'empresa i no va atendre l'opinió dels veïns de la zona. Des d'un principi, els veïns de la zona de la plaça del Mercat s'han oposat a que se ficara aquesta zona blava al prop de les seves vivendes. De fet, l'associació de veïns ha replegat signatures per a demanar-li a l'Ajuntament que lleve la zona blava. Han presentat més de 1.600 firmes a l'Ajuntament demanant això als veïns de la zona de la plaça del Mercat, però el Partit Popular no vol atendre aquesta petició dels veïns, no vol llevar la zona blava. Per això, el grup municipal d'Esquerra Unida, juntament amb el grup municipal socialista, presentem en aquest ple una proposta demanant una cosa molt clara, que se lleve ja la zona blava de la plaça del Mercat, perquè no fa ninguna falta i perquè no fa més que perjudicar als veïns que viuen al voltant de la plaça del Mercat. Que s'atenga, per tant, la justa petició dels veïns, perquè ens pareix que el que no n'hi ha dret és que per a recaudar més s'obliga als veïns a no poder aparcar prop de sa casa si no es paguen. I en aquest sentit el que demanem és que s'elimine ja la zona blava i que d'ara endavant, si se té que fer alguna modificació de la zona blava, no se faça contra l'opinió dels veïns d'aquesta zona on visquen i no se faça sense comptar l'opinió dels veïns de la zona on vulgui ampliar-se o ficar-se de nou zona blava.